8 segons pel final, Jesús García rep la pilota d'Albert Garriga i una mica forçat tira el triple que podia empatar el partit. La pilota no entra i s'acaben les opcions després d'aquesta falta sobre Pasqua. Una vegada més el Blanes ho va intentar fins al final, però el gran treball dels pivots, sobretot el de García i Palomino, va ser insuficient per superar aquesta vegada la de Pap de Figueres, que va tenir en els germans Vallmajor el seu referent ofensiu. De fet, va ser Edu Vallmajor qui va trencar el partit al segon quart, tot i que el Blanes va reaccionar en el tercer i a l'últim període, en aquests últims minuts. El problema més gran que va tenir va ser el desencert en els tirs de 3 punts, on va signar una desastrosa sèrie de 2 de 18. És un apartat del joc en el qual hem de millorar molt, perquè fa masses partits que ho trobem a faltar. I no som un equip, evidentment, de grans tiradors, però som un equip que pot estar més encertat del que està. Trobem a faltar jugadors que durant el principi de temporada ens donaven encert de 3 punts, com en Lamin i com en Jordi Blesa. Eren jugadors que ens aportaven una mica un plus, no? I altres jugadors que solen fer tir exterior, com el cas d'en Jesús, doncs fa 3 o 4 setmanes que no està fi en aquest aspecte. Avui ha fet molt bones coses en altres capítols, no? Però no estem encertats amb el tir exterior. Aleshores, hem tingut l'opció d'empatar el partit faltant pocs segons, no? Però era un tir exterior i doncs, seguir la tònica del que havia sigut el partit no ha entrat. El partit ha sigut molt, molt entrebancat, no? No hi ha hagut accions fàcils, sobretot a la primera part. A la segona, els dos equips hem estat més sueltos, anotant amb més facilitat. I el Blanes, doncs, sincerament, m'ha semblat diferent al del que vam tenir la primera volta a Figueres. Allà els papers eren molt més sueltos en ells, molt més durs inclús encara que el que han fet avui. Suposo que és una cosa de mentalitat, no? Estar més tranquils i que la situació en la classificació doncs, també pressiona una mica. L'exbase del Girona, que ha tornat a casa després de la seva etapa a Los Barrios d'Alep, explica que li ha costat adaptar-se a la categoria. És una cosa totalment diferent a lo dels últims anys. No hi ha cap, o no tinc ara mateix cap tipus de pressió ni obligació. Ho faig totalment per il·lusió, perquè en tinc ganes, i d'això es tracta, no? D'intentar-m'ho passar bé. No és fàcil, perquè bueno, és un bàsquet una mica diferent que el que he fet els últims anys, però bueno, amb una mica de temps he anat agafant el ritme també. Després d'aquesta nova derrota contra el tercer classificat de Copa Catalunya, el Blanes buscarà treure una victòria del camp del Natzaret, amb el que van perdre a casa la primera volta, i amb qui volen posar 2 victòries de diferència ara a la classificació. Pel partit a Badalona, Francesc Sampau podria tornar a comptar amb el júnior Gerard Torrent, que ja va debutar dissabte, i espera també tenir a la seva disposició un Noel Danés totalment recuperat.